Bueno, aquí bueno, doncs, he tractat una miqueta de reflectir el que s'ha parlat aquest matí i aquesta de la tarda també he tractat d'incorporar-la, segurament que està pitjor. Però la idea era treure els punts més importants, però bueno, és bastant, bastant difícil. No? Jo sé, he tractat d'agrupar-los en aquests diferents apartats. Doncs, el primer fora és una planificació d'un full de ruta on s'han tocat aquests temes i he tractat d'integrar el que s'ha parlat a les diferents taules. No? S'ha parlat de la necessitat de crear un Ministeri de Ciència amb una dotació mínima pel PIB, que el model de recerca surti i a partir de les estructures actuals, que aquest full de ruta sigui una estructura integradora, o sigui, aquest model de recerca sigui una estructura integradora, que optimitzi la gestió dels recursos, tant a nivell dels recursos que hi ha dintre del sistema com dels recursos que poden haver dintre dels propis centres i grups de recerca, que parteixi dels sistemes autoorganitzats que han estat exitosos. També s'ha parlat això dels acords amb els estats veïns, la importància de la internacionalització, el paper del món privat, la transferència tecnològica i s'ha comentat sobre la figura de l'Agència Nacional de Recerca Catalana. Tot això el que m'ha semblat que potser entrava dintre de la planificació d'aquest full de ruta. No? Però, evidentment, un dels elements importants és aquest doncs és el model de recerca i aquí hi ha tota una sèrie de punts que s'han comentat que doncs, més o menys els he tractat d'ajuntar així. No? Són a partir de l'altra vegada les estructures i sistemes exitosos que ja tenim per fer aquest model de recerca, tenir estructures i polítiques estables amb una dotació econòmica estable que estigui dimensionada a la mida del país, que es faci aquest model de recerca, un dels elements clau serà que s'estructuri en xarxes, que sigui un model que permeti simplificar i optimitzar la gestió, que promogui l'excel·lència evitant les endogàmies, que tingui finançament per projectes de centres, de grups i d'individus, evidentment a diferent escala, però que doni veu als científics, que els científics siguin els actors d'aquest model de recerca, que tingui una carrera científica clara on es pugui també entrar, promocionar i sortir, que hi hagi una carrera professional pels tècnics i gestors científics, que aquest model de recerca tingui clar que el sistema educatiu i la formació dels investigadors, com hem vist aquesta tarda, és clau, que el capital humà altament format per la recerca bàsica i aplicada, de nou, doncs, en la mateixa línia, és clau pel model de recerca, que tingui uns sistemes de control que permeti en base a avaluació de resultats, els resultats obtinguts, que hi hagi un finançament basal per part del sector públic, per part del sector públic, que inclogui tot el que és transferència de coneixement i tecnologia, spin-offs, patents, que hi hagi una legislació que faciliti aquesta transferència, que es creïn plataformes o empreses o una empresa multicentre de transferència, que es pugui fer una comercialització de productes que permeti permeti una comercialització de productes, que hi hagi una coinversió pública a les iniciatives privades, incentius fiscals per la recerca del món privat, impacte que es tingui en compte doncs, l'impacte i el valor social de la recerca, no solament doncs, tot és en termes monetaris, sinó també doncs, el tema social, no? Clarament, que al fi i al cap doncs, tot el que això ha sortit en el tema de la medicina i tot això també. No?
integrador de la societat i dels agents socials, que la recerca pugui ser integradora, integradora també dels països catalans, aquí s'ha parlat de l'Institut d'Estudis Catalans, i que tingui com un element fonamental la internacionalització, tant dels centres en forma de xarxes que siguin més potents com del propi sistema, com el propi sistema català. Doncs aquest tema de xarxes ha sortit repetides vegades i s'ha parlat doncs, de la necessitat de promoure xarxes entre els diferents actors de la recerca, modernitzant i innovant l'organització de la recerca. Això és una de les primeres coses que s'ha dit, que també s'ha repetit, la necessitat de ser de partir del que tenim, del que funciona bé, però de ser el més innovadors possibles, d'optimitzar la utilització dels recursos dels grups i dels centres, assegurar l'execució dels pressupostos, tant pressupostos nacionals com pressupostos dels centres, i això les xarxes són vitals per aconseguir-ho, la promoció de sinergies i grups competitius a nivell internacional, transferència de coneixements, d'altra vegada amb aquesta figura de les plataformes que facilitin aquestes transferències, i l'optimització de la formació dels investigadors a tots els nivells. Quan s'ha parlat bastant d'universitat, aquí ja han començat a sortir algunes coses, potser ja una miqueta més controvertides, no? Però bueno, una de les coses que estan tots d'acord, entenc jo, és que té que haver un finançament basal de la recerca universitària, que es té que parlar i també tractar sobre quin és el model de funcionament universitari. S'ha parlat del tema d'eleccions i tot aquest tipus de coses, que la universitat juntament amb la recerca doncs té que afavorir aquesta i flexibilitzar la transferència tecnològica, aquesta idea de que s'ha d'anar més enllà del nostre propi entorn per canviar el món. I llavors ha començat també doncs, a debatre una mica això de la recerca i la docència són complementàries, doncs s'entén que sí, no? Però fins a quin punt s'ha de cofinançar o no. El model de recerca té que estar basat en la universitat, potser sí, si es fa en xarxes on hi hagin tots els elements del sistema educatiu, no? on la recerca abasti tots els passos des de l'escola. Ara, sí, gràcies. Des de l'escola fins doncs, a la formació dels propis investigadors. I em penso que anava per l'últim, que és la integració del món de la recerca a la universitat, una miqueta de la mateixa línia. Alguns aspectes una mica més controvertits. Centralitzar, això aquí hi havia una doble fletxa, centralitzar versus vertebrar. Què volem? Pocs centres localitzats o volem més centres, potser més petits, on estiguin més vertebrats territorialment? Potser vertebrats territorialment però enxarxats, no? Això podria ser una alternativa. Volem potenciar una recerca àmplia o volem primar uns grups d'excel·lència, no? I focalitzar aquesta recerca? Volem tenir una plataforma multicentre per detecció i transferència tecnològica que sigui una estructura d'estat? I aquests últims comentaris diversos que han sortit ara al final, bueno, això ho he posat jo perquè em sembla que venia a cuento d'una miqueta d'alguna cosa que s'ha parlat ara al final i que ha sortit al començament, que era, em sembla recordar, que la corrupció és inversament proporcional a la inversió en formació. Doncs això seria un guany sense cap mena de dubtes per tothom. Inversió en recerca dona més rèdits en producció interior bruta. Que quan parlem d'un model de recerca doncs tenim que una de les punts per partir fora això de buscar un mínim comú denominador i finalment doncs això de cal minimitzar la burocràcia, que és segurament, això m'ho he inventat jo, que segurament és una de les coses que més ens limita la feina cada dia, i potser una de les formes és confiant en la gent, no? I confiant en la gent, altra vegada tornem al tema de formació. Doncs
Nosaltres, bueno, sabem que hi ha llocs on tu signes un paper i això tothom se'n fia, però aquí malauradament tenim que fer 100.000 papers i al final hi ha la trampa per fer donar-li la volta. No? Bueno, això era tot, gràcies. Bé, estem pràcticament al final. Si algú té alguna cosa urgent a dir, a veure, allà hi ha un braç aixecat. Urgent, perquè trobo que està molt ben feta la síntesi, però hi trobo a faltar un comentari que ha fet el company de Grec, que em sembla clau, que és l'estabilitat dels criteris de valoració. Vale? Llavors, jo afegiria això en aquesta llista que has fet. Molt bé, moltes gràcies. Ara no, però els dies que venen el que farem és a partir de les notes que han pres els relators, a partir del material que han deixat els ponents, organitzarem, mirarem d'organitzar un document de síntesi i aquest document de síntesi procurarem fer-lo circular entre tots els que heu assistit. Torno a insistir, aquella cosa que us pot haver semblat estranya que us hem deixat d'aquells exercicis, mireu de contestar, enviar-nos, que és una manera també d'estirar què pensen o què voldrien la gent que fins i tot no ha arribat a dir res durant el dia d'avui. I per últim, torno a insistir, si algú s'apunta a treballar, ja ho sabeu, concretament ara, si algú vol ajudar a fer el grup editor aquest per tirar endavant aquest document, estarem encantats. I si no hi ha res més, doncs moltes gràcies a tothom i moltes gràcies altra vegada a l'Institut i al Ramon, que està allà al fons i que ens ha ajudat durant tot el dia que funcionessin els altaveus i els projectors. Adéu-siau.